muchísimo y además para los niños se trata con mucha ilusión y más con los meses que hemos pasado. Así que ha estado una idea genial. Se ha mantenido la distancia en todo momento, hay muchísimas personas que están coordinando este espacio y la verdad que ha sido una idea increíble y animo a que todas las familias se acerquen a visitarlo porque para los niños les haría mucha ilusión. Esperàvem poder entrar o bueno, una miqueta més de... Sabem que no es pot el contacte i de més, però bueno, una miqueta endinsar-nos una miqueta més, ara que no es pot fer res. Sí, la veritat que és de, per ser primer any és molt original i està molt maco pels nens, la veritat, molt xulo. És molt creatiu, l'ambientació, la gent que està aquí... La veritat és que ha sigut màgic i la cara d'ells ha estat com espectacular. Ja no en aquest moment, no pels nens, i la veritat és que està molt bé. Realment al Rere els hem pogut veure millor, perquè quan és amb tanta gent moltes vegades no ho pots ni veure i els nens tampoc perquè són baixets i hi ha molta gent, no, és més complicat, els hem de pujar a braços. Es troba a faltar la cabalgata, però la veritat és que està bastant bé, ha quedat molt maco tot, molta cua com sempre, però això és inevitable, però no és com uns altres anys també que anàvem a les 4 de la tarda, corrien fins a les 5 i mitja i feia una cua immensa. Los Reis Mags i li vull donar la carta. La il·lusió s'ha mantingut amb un format nou, però hem tingut també l'avantatge d'estar més, de ser més intens amb cada rei. D'altra manera, molt soroll, molta festa, però no hi havia una perspectiva tan individualitzada del nen amb el Rei Mags.